Hola a tothom, avui sóc aquí per parlar-vos de Sortida a Occident de Mohsin Hamid, la primera novel·la de literatura pakistanesa que m'he llegit mai. És una novel·la del 2017, per tant és contemporània, i ens parla del tema de la migració. Situem-nos, estem en un país sense especificar de l'Orient en què una parella de joves, que són el Said i la Nàdia, veuen que han de fer alguna cosa quan comença la guerra i decideixen emprendre un viatge ple d'adversitats que serà el de migrar a Occident. A partir d'aquí a mi m'ha agradat moltíssim i és una novel·la que m'ha arribat bastant perquè veiem la migració des del punt de vista de la persona que migra, des de quins sentiments sent en cada moment i també des del que senten ells dos com a relació entre els dos personatges, com evoluciona, com afecta els fets traumàtics o no traumàtics que poden viure quan surten a buscar un món millor. M'ha agradat moltíssim, la recomano al 1000% i entrarà això al meu top anual seguríssim. No sé si l'heu llegit, comenteu-me. A mi m'ha agradat molt, molt, molt. Adeu!